Ahir per la nit vàrem arribar a Bruixes, on vam dormir, i la nostra estada serà d'un dia entre Gant i Bruixes. Així que avui comencem el dia i el segon capítol del nostre viatge a Flandes, a la ciutat de Gant, que és la capital de la província del Flandes Oriental. És la ciutat flamenca amb més edificis històrics llistats per la UNESCO. Etimològicament, el nom de Gant ve de la paraula cèltica Ganda, que fa referència a la convergència, per exemple, de dos rius entre els quals aquesta ciutat es troba. Els orígens de Gant com a ciutat es remunten a finals del segle IX, a la confluència dels rius Lis i Escalda, al voltant de dues abadies, la de Sant Bavó i la de Sant Pere. Al segle XIV va ser, després de París, la ciutat medieval més gran d'Europa al nord dels Alps i sempre va ser una ciutat de rebel·lió contra els impostos alts i les batalles pels drets civils. I l'autocar ens ha deixat una mica apartats del centre perquè no deixen transitar vehicles grans pel casc antic. Ara ja ens acostem a la part turística de Gant i anem camí del castell dels comtes de Flandes, que va ser construït a la fi del segle XII per Felip d'Alsàcia. Ubicat al ple centre de Gant, actualment es troba perfectament restaurat i encara conserva al seu voltant el fossat medieval amb aigua, recreant perfectament els seus orígens. A lo llarg de la història, aquesta fortalesa va ser residència dels governadors, casa de la moneda, presó i fins i tot fàbrica de cotó. Des de dalt de les torres s'albira una gran vista panoràmica de la ciutat. Sens dubte, un dels llocs més màgics de Gant i el més apreciat pels seus habitants és aquest port medieval anomenat Moll de les Herbes, que està ple de vida. Les terrasses, els edificis històrics alineats a la perfecció, el romàntic canal vessant les ribes i l'autèntic desplegament d'arquitectura romànica, gòtica i renaixentista conviden a passejar i relaxar-se mentre la imaginació vola a temps remot. L'explicació, el per què aquests molls van tenir tant de valor per la ciutat, va ser per dos privilegis que posseïa Gant a l'edat mitjana. Privilegis que van permetre a la ciutat ser una de les més importants de l'Europa medieval. El primer va ser que Gant havia obtingut un privilegi pel qual tot vaixell que entrés a la ciutat amb un carregament de gra havia de deixar com a impost una part de la seva càrrega a la ciutat. El segon d'aquests privilegis era l'anomenat trencament de càrrega, que consistia que tot mariner o navegant que no tingués un permís especial tenia l'obligació de traspassar la càrrega des del seu vaixell a un altre que estigués en posició d'aquest permís, el qual s'encarregava de portar la càrrega a la destinació cobrant per descomptat per aquest servei. Després del recorregut per la riba del riu, ara anirem a la catedral de Sant Bavó, on va ser batejat Carles V, i aprofitant que ha sortit el nom, explicarem com va anar que va néixer a Gant. Resulta paradoxal que un personatge històric tan important com l'emperador Carles V, el mateix que fos capaç d'amassar un poder inigualable en un imperi en el que mai es posava el sol, tingués a néixer en una latrina. La seva mare Juana de Castilla, que va tenir la mala sort de passar a la posteritat com Juana la Loca, va confondre una indisposició intestinal amb el que seria el part del seu primer fill, i el va tenir sola, sense ajuda i en la foscor d'un bany palatí. Va succeir la nit del 24 de febrer de l'any 1500 durant una festa al Palau de Pressenhof de la ciutat flamenca de Gant. Aquesta catedral de Sant Bavó és un edifici que barreja els estils romànic, gòtic i barroc i és una de les visites obligades a la ciutat, perquè en el seu interior hi ha un autèntic tresor artístic
com l'adoració de l'anyell místic dels germans Hubert i Jan van Eyck. Aquí a la catedral posem fi a la visita a Gant i ja marxem cap a Bruixes. Hem deixat enrere Gant i ja ens trobem a Bruixes, que gran part de les construccions que veiem avui en dia romanen intactes des de l'edat mitjana. I aquest és un dels motius pel qual el centre històric de Bruges és considerat Patrimoni de la Humanitat per la UNESCO. Ja hem arribat a Bruixes i ara, camí del centre, estem passant pel pati central del Beateri de Bruixes. El seu origen es remunta a l'època de les croades. Els homes anaven a les guerres i la majoria no tornaven a casa. I cada cop eren més les dones vídues, solteres o orfes. Per procurar-se suport i sentir-se abrigades, solien anar-se'n a viure juntes. I així van néixer els beateris, petites ciutats dins de la ciutat. Un mur envoltava aquests llocs, al que tancaven les portes al caure la nit. A l'interior hi vivien dones amb les seves famílies. Al segle XII, Bruixes va aconseguir l'estatus de ciutat i va sorgir una incipient i pròspera indústria de la llana portada de la propera Anglaterra. Estem davant de l'església de la Mare de Déu, que és una relíquia en si mateixa. Aquest edifici gòtic, amb un campanar de 120 metres d'alçada, és la segona torre més alta del món construïda en maó. Conserva en el seu interior els sepulcres del duc de Borgonya, Carles el Temerari, i de la seva filla Maria Borgonya i de Brabant. I també hi podem admirar la famosa escultura de Miquel Àngel, la Madonna de Bruixes. Durant l'edat mitjana, els campanars que es van construir per tot Flandes van simbolitzar el poder de les ciutats i la conquista de llibertats civils, moltes vegades en contraposició amb el poder eclesiàstic i dels nobles, i també en dura competència amb altres ciutats properes. Molts d'aquests campanars de l'actual Bèlgica van ser declarats Patrimoni de la Humanitat. D'entre ells, potser el més conegut sigui el de Belfort, o campanar de Bruixes, de 83 metres d'alçada, que després, quan anem a la plaça del Mercat, el podrem veure. També és el que surt a la pel·lícula Amagats a Bruixes, de Colin Farrell. I ara anem camí d'una important plaça que és el cor polític i administratiu de la ciutat, on hi ha diversos edificis que destaquen, començant per l'Ajuntament, que és un exemple perfecte de l'arquitectura gòtica flamenca, i la seva construcció es va realitzar entre els anys 1376 a 1421 i va servir d'inspiració als arquitectes dels ajuntaments de Brussel·les i Gant. A tocar de l'Ajuntament hi ha la Basílica de la Santa Sang, que està dividida en dos nivells, la Basílica inferior de Sant Basili i la superior, que és la més famosa, per guardar el relicari de la Santa Sang portada de Terra Santa per Teodorico d'Alsàcia, comte de Flandes. Ja estem a la plaça del Mercat i buscarem un restaurant per anar a dinar. I després ja continuarem la visita.
Aquesta plaça del Mercat, o Grotemarkt, és una de les places més concorregudes i acolorides de la ciutat. Està envoltada d'edificis històrics, on el més important és el Belfort, també conegut com la Torre del Rellotge. És un dels monuments més emblemàtics de Bruixes. Té 83 metres d'alçada i va ser construït al segle XIII. És possible pujar a la part alta de la torre i diuen que hi ha molt bones vistes. El Museu de Belles Arts de Bruixes és el més visitat de la ciutat. Es troba instal·lat en un antic palauet, on són especialment valuosos els olis dels mestres primitius flamencs, com Van der Weyden, Memling, Van Eyck. Després de la visita al museu, ens retirarem a l'hotel a descansar i després de sopar tornarem a sortir per veure Bruixes de nit. Ja hem sopat i ara al sortir de l'hotel estem veient que està plovisquejant. Esperem que no empitjori. I tot seguit anirem a fer la visita de Bruixes de nit, començant per la plaça del Mercat, que és la que està més animada i així ens podrem prendre un vi calent. Bruixes es va convertir fins i tot en bressol de reis, ja que al 1478 va néixer aquí Felip I de Castella, que va regnar a Espanya durant un breu període de temps. Vista la plaça, ens n'anem passejant per la vora dels canals fins a arribar a l'església de Nostra Senyora. I com que fa molt fred, ens retirem cap a l'hotel. Així que aquí posem fi al segon capítol de Flandes.